La periodista Llúcia Ramis acaba de publicar la seva segona novel·la, Ego Surfing. La novel·la, guanyadora del Premi Josep Pla, parla de la pràctica de buscar-se un mateix a internet. En aquesta entrevista ens explica què trobarà el lector al llibre i com veu la situació actual del periodisme. Jo crec que la paraula clau és trobar, perquè el que trobarà precisament són personatges que estan molt perduts, no? A mi la meva idea, quan vaig escriure Ego Surfing, era explicar que quants més sistemes de recerca tenim a l'abast, com puguin ser Google, Facebook, Google Earth, GPS, etc., quants més sistemes podem arribar allà on sigui i a la persona que sigui, més perduts ens sentim i més insatisfets estem amb allò que trobam. I jo vaig preguntar-me per què és això. I em va fer l'efecte que en el fons el que buscam és que ens busquin a nosaltres mateixos. En realitat el que fem és una recerca, sempre ens estem buscant a nosaltres mateixos, però ara és molt obvi, no? És molt evident. És posar el teu nom a una finestreta i allà surt tota la informació que la xarxa té sobre tu, que això seria l'Ego Surfing. Bé, són personatges igual que els que podem trobar coses que et passen a Barcelona quan tens 30 anys. Són personatges que volten justament la trentena, que per una sèrie de circumstàncies no estan fent feina d'allò que volen, tampoc estan en una situació sentimental que és la que ells voldrien, i com que no estan allà on volen, busquen allò que els ha de decidir o que els hi ha d'agradar, no? Què passa? Que la broma una mica que faig és que ara mateix estem en la generació freelance, no? Que hem de ser lliures com els taxis, vol dir disponible, hem de dir que sí a tot. I ells, com que ho han agafat tot, no saben ara destriar què és allò que haurien que els hi convé més. I com que no saben què és el que els hi convé més, fan una mica, temptegen una mica per tot arreu, no? I bé, em preocupa aquesta situació de provisionalitat, que ells pensen que serà momentània i transitòria, que els hi deixarà arribar allà on vulguin. Jo crec que la gent que tenim 30 anys estem bastant preparats, tenim estudis, hem estat treballant, sabem idiomes, 1000 coses, hem dit que sí a tantes coses que ja ho sabem fer tot, però encara i així tenim contractes molt precaris, ens tracten una mica amb condescendència i pensam que aquest no és el nostre lloc, però tampoc sabem. Començam a estar angoixats, encara no estem angoixats de tots, però començam a pensar que potser d'aquí 10 anys encara estem en el mateix punt, no? I això, home, és una mica anguniós, perquè dius, Ventura, jo ara formaria una família, o no sé, o sentaria una mica el cap i no puc, no? No puc per una qüestió econòmica i no puc perquè tampoc estic allà on vull, no? Intentava explicar precisament aquesta falsa idea que la premsa o el periodista és dolent o és xungo, no? Crec que la televisió i la premsa escrita estan tendint cap a un sensacionalisme molt bèstia, però no crec que el culpable sigui el periodista, no crec que sigui el redactor. No sabria dir qui és el culpable, però no és el redactor. El redactor, si li diuen has de fer aquesta feina, ell la fa. I la farà el millor possible, i si la feina, el millor possible que ha de fer és estar tot el dia preguntant per aconseguir una resposta, ell no té la culpa, l'estan contractant per això. Crec que és un problema d'enfocament des de les grans empreses, des de les grans televisions o de les grans rotatives per fer això, per tendir cap aquí. Però no crec que el periodista en si sigui dolent. I aquí moltes vegades paga el missatger i no em sembla bé, no? Tendeix cap al sensacionalisme també perquè és la gent el primer que llegeix. Tu mires les notícies més llegides a la premsa online i sempre són notícies que a mi no m'interessen gens, però que són això, morts i assassinats i sang i fetge, no? Que sempre ha interessat a una determinada part de la societat. Clar, jo crec que el periodisme va cap a idees molt breus, molt superficials, que no impliquen, no duen a la reflexió, i que tu pots veure una història terrorífica que penses que no te passarà mai a tu perquè si la veus publicada és que li ha passat a una altra persona. I també qui diu terrorífica diu ridícula. A la novel·la també xerra d'aquesta gent que intenta ser famosa i que lo divertit de la fama és que no pots controlar les conseqüències d'aquesta fama. I tots els que intenten entrar a Gran Hermano o a un reality show o un diari de Patricia o un d'aquests que regalen diners als vespres i tal, tots aconsegueixen ser famosos a la seva manera, però no d'aquella manera que ells haurien volgut, que són petites històries que intercalen dins la història principal de la novel·la. Clar, si ja des de començament confonem reconeixement amb fama, si ja des del començament confonem titular amb contingut,
el periodisme en què queda. És una cosa que a mi m'agradaria, no?, que un altre tipus de periodisme que fes preguntes més que donar respostes i que servís perquè la gent reflexionés sobre temes realment importants i no aquestes coses que estem acostumats a veure i a llegir. No sé. No té cap sentit. És a dir, sempre serà molt còmode llegir paper amb un cafè, però no té cap sentit que a les 10 estiguis llegint paper amb un cafè a les 10 del matí quan la primera actualització online ha estat a les 7 de la matinada, o sigui, a les 7 del matí, no? No té cap sentit, ja estàs 3 hores desfasat i ara mateix la velocitat i la immediatesa s'han tornat imprescindibles, en tots els sentits, no només en l'informatiu, també en els de sentiments i en el de la feina, ho has de fer tot d'una, no? Aleshores, jo crec que la premsa escrita tenia una boníssima oportunitat per ser precisament una premsa editorial, reflexiva, d'aquests que estàs 3 hores gaudint del teu diari mentre esmorzes o fas alguna cosa, i ho ha perdut això perquè no ho està fent, i el que està fent és copiar, s'estan copiant mútuament la premsa online de la premsa escrita. La premsa escrita, jo crec que un dels pitjors errors que és fer premsa gratuïta, que és cert que acostuma la gent a llegir, que això està bé, però acostuma la gent a llegir una cosa que no cal que la llegeixi en paper perquè és més ecològic si la mira per internet.